ens trobem aquí al Calafell Matí, passant 10 minuts de les 11 del matí, i ara és el moment de fer el Misteris. Avui hem començat amb una sintonia diferent, però, tot i així, aquesta secció d'avui té molt de misteri. I, evidentment, aquí qui tenim amb nosaltres ens porta a aquesta dosi de misteri i moltes coses més, és la Roser Ribas, que ara mateix l'anem a saludar. Roser, bon dia. Molt bon dia, Arnau. Com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé, moltes ganes de fer aquesta secció amb tu. Una miqueta nerviós, perquè avui tenim càmeres. Això vol dir que es podrà veure al nostre canal de YouTube de Calafell Ràdio, Calafell Televisió, també a través de les nostres xarxes socials, aquesta secció que estem fent avui. I, Roser, de què ens parlaràs avui? Doncs avui parlarem de Samhain, que en realitat és el Halloween d'avui dia. Però jo, per portar una mica la contrària i per orientar els oients per a que sàpiguen realment què estem celebrant a Halloween, i és que és l'origen de Samhain, una festivitat d'origen celta que ocupava aleshores doncs, les tres nits més properes al punt mig entre el solstici d'hivern i l'equinoci de la tardor, de lluna plena. És a dir, la majoria, ara mateix, celebrant fins i tot Samhain, ho celebra el 31 d'octubre, però abans, diguéssim que s'agafaven les tres nits de lluna plena més properes al punt mig entre el solstici d'hivern i l'equinoci de tardor. Molt curiós. I realment, per què es caracteritza realment tot això? Aviam, ara mateix, o sigui, si ens remuntem al segle XX, estaríem parlant de la religió neopagana que va sorgir en aquest segle, al segle XX, és a dir, a la Wicca, que té una sèrie de sàbats, dels quals he parlat al llarg de la primera i ara segona temporada de Misteris. L'últim sàbat és Samhain. Aleshores, si ens remuntem més enrere, ja anem cap a l'edat del ferro, que és l'origen de Samhain. Hem de pensar que Halloween, o sigui, deriva de All Hallows Eve, que significa vigília de tots els sants. Però aquesta festa, com moltes altres, doncs no té un origen cristià. Es tracta de la cristianització d'una festa pagana molt, molt més antiga. A la cultura celta, l'any, de fet, no es dividia en quatre estacions, com fem ara, sinó que es dividia en dues meitats, la meitat de la llum i la meitat de la foscor. Samhain, diguéssim que era la festa que donava inici a la meitat de foscor de l'any i que els celtes identificàvem com el fi d'un cicle i el començament del següent. El reinici, o sigui, estem al reinici del cicle de la Terra. Per això, doncs, aquesta data sol estar relacionada com el dia d'any nou celta. O sigui, estaríem celebrant l'últim sàbat i, per tant, l'any nou celta. I cal tenir en compte també doncs, que el calendari celta està fet en relació als cicles lunars i als esdeveniments solars, és a dir, els solsticis i els equinocis. Per exemple, o sigui, els mesos començaven, de fet, a lluna nova i, per tant, els dies, o sigui, els mesos tenien 28 dies i hi havia 13 mesos en total. Així, doncs, se celebrava també l'època de la collita, perquè els celtes també creien que a Samhain, o sigui, la collita tenia que estar tota recollida i que si no havien acabat a temps, no devien tocar la part restant. És a dir, si no havien recollit alguna part de la collita, no la devien recollir, perquè des d'aleshores doncs, pertanyia a una fada. Els celtes també creien en el món fèric. També durant aquests dies doncs, es feien sacrificis d'animals que no es podrien mantenir durant l'hivern i es regava la terra amb la sang d'aquests animals.
Se celebra també el contacte, i ara és més misteriós tot això, se celebrava el contacte amb la mort i el món dels esperits. Era la tercera i última nit de Samhain, que era anomenada la nit dels esperits, i es tractava d'un moment en el qual hi havia un desequilibri i un moment de buit, no? I per tant, el vel que separava el món dels vius i dels morts es desdibuixava i podia haver comunicació entre els dos mons. La gent, doncs, podia reunir-se amb els seus avantpassats, però a la vegada també eren vulnerables a esperits malignes. I es creia que no només s'obria la porta dels esperits, sinó també del món fèric. Recordem que l'any passat vam fer precisament una psicofonia al dia dels difunts, o sigui, la nit del dia dels difunts, i com el vel que separava els esperits de nosaltres, no? Estava desdibuixat, vam obtenir un resultat bastant interessant. Doncs aquests dies hi havia un gran banquet per a celebrar els dos aspectes de la festa, i es menjava carn rostida, productes frescos de la terra, i es deixaven uns seients lliures, o sigui, a la taula, pels esperits, i es deixaven les portes i finestres obertes perquè els morts poguessin participar de la celebració. S'encenien també dues fogueres amb dues funcions: guiar els esperits dels sers estimats a casa i allunyar a les entitats malignes. S'escollien també els ambaixadors de la mort, o sigui, i aquí veurem una similitud amb Halloween, no? Hi havia un grup de persones que passava casa per casa demanant ofrenes de menjar per als esperits. O sigui, ara passem casa per casa per demanar caramels, però abans era per les ofrenes dels esperits. El que coneixíem com a truco trato. Això mateix, sí, sí. El druida de la tribu es vestia amb pells i pintava la seva cara per comunicar-se amb els morts i el més enllà. Per això també les disfresses. O sigui, tot això de les disfresses ve d'aquí també. La tradició de la carbassa i il·luminar-la ja es feia a Samhain, però es feia amb naps, val? I s'ha fet amb tot tipus d'hortalisses o sigui, ja es feia, val? Fa milers i milers d'anys. Bueno, milers i milers no tant. Vale, a Catalunya, abans es reunia la família per la nit i es menjaven les castanyes. Això de les castanyes és molt curiós, perquè, de fet, abans, o sigui, bueno, es menjaven castanyes, moniatos, i es bevia moscatell. Les castanyes eren, en realitat, una forma d'honrar els difunts. Es menjava una castanya per cada difunt que es volia honrar i es resava per cada castanya una oració als difunts. O sigui, també les castanyes formen part de l'ofrena que els hi hem de fer als esperits, al nostre altar. Les castanyes, abans també es feia una espècie d'amulet de protecció, es feia un collar de castanyes als nens per portar-los al cementiri, quan s'anava al cementiri. I com es diu que l'inframón és tan fred i tan humit, els esperits que estan al purgatori necessiten calor. Per això se'ls encén una espelma, i per això les castanyes que els hi hem de donar han d'estar calentetes. I ara us explicaré també, doncs, una sèrie de pautes que podem seguir per poder contactar amb els esperits. Si em permets, Roser, Maria, preguntar-te un parell de coses. Per començar, en quins països d'origen se celebra aquest Samhain? I l'altra pregunta que et volia formular, doncs, seria també, doncs, la pregunta de si hi ha en aquests països hi ha, doncs, molta costum, molta tradició. No sé si tens, per exemple, un tant per cent, doncs, de la població que segueix aquesta, podríem dir, aquesta tradició. A l'actualitat et refereixes? Sí, a l'actualitat. Vale. Hem de pensar que, com ens remuntem a la Wicca,
el més, o sigui, si parlem de l'actualitat, hem de parlar del segle XX, hem de pensar que la Wicca sorgeix a Gran Bretanya, val? Però s'expandeix moltíssim més al llarg del temps als Estats Units. Per tant, des del meu parer, des del meu punt de vista, se celebra molt més als Estats Units, hi ha molt més seguiment de la Wicca, que no a Anglaterra o aquí a Espanya, per exemple, que això no acaba de quajar. A mi sí, però a altres persones no tant. I si et sembla bé, anem a aquestes cinc formes que ens has portat per connectar amb els esperits. Val, d'acord. O sigui, estem parlant de que els esperits, com es dibuixa el vel entre el nostre món i el seu, i per poder honrar-los i recordar-los i fer-los un record, no? O sigui, les persones el que fan principalment és anar al cementiri, portar flors. Les flors, això de les flors és molt recent, relativament recent. Però el que hem de fer realment és parlar sobre ells, o sigui, i descobrir coses d'ells. O sigui, és un bon moment per poder tenir accés a records de la nostra família, per poder preguntar a la nostra família, de recollir fotografies. I parlar sobre ells ja és una forma d'invocar-los. A moltes cultures els morts tenen poder gràcies a que els vius els recorden. I a vegades, de fet, no tenim aquesta informació. Pot ser que per un motiu X, nosaltres no tinguem accés ni a fotografies de l'àvia ni poder tenir records. ¿Vale? Aleshores, el que podem fer és recollir informació sobre d'on vivia, on vivia. Això sí que ho podem saber, a lo millor. Aleshores, podem anar, podem viatjar cap a aquell lloc on ella vivia, menjar coses típiques d'allà, i això ja és una forma de recordar-los i d'honrar-los. Hem de parlar amb ells, també, per involucrar-los a la nostra vida. O sigui, potser algú està escoltant això i pensa que aquesta noia no està gaire bé del cap. Però realment és un exercici superbo, perquè, o sigui, el que fem és reservar un espai per interactuar amb ells. I si es cultiva aquesta relació, és molt probable que ens ajudin. Per això hem de crear l'altar amb fotografies, amb coses seves. Jo, per exemple, al meu altar tinc fotografies, tinc carnets d'identitat, tinc una cartera, per exemple, del meu oncle, que la tenia quan va morir. I a dintre és molt xulo perquè té unes estampetes amb unes verges, amb fotografies meves de nena petita, o sigui, quan era petita. I és molt xulo, no? I s'ho deixo allà perquè ell tinc les seves cosetes allà. Si els agradava molt el vi, o la cervesa, o el moscatell, és igual. Doncs els hi deixem un gotet o una copa de vi. Una altra cosa que hem de fer és passar temps al cementiri. O sigui, encara que no estigui allà la nostra família, com per exemple la meva família no està en aquest cementiri, està al cementiri de Barcelona. A mi se'm fa molt difícil viatjar a Barcelona perquè el cementiri tanca a les 6, jo treballo, etc. Bueno, si és el cas, doncs podem anar al cementiri local per conèixer els nostres ancestres del territori. Jo, per exemple, el 2 de novembre, que és el dia dels difunts, ¿vale? Perquè el dia 1 és a Tots Sants, i per mi això és molt cristià, i prefereixo anar al dia dels difunts, que és més pagà. O sigui, jo aniré a honrar els ancestres del territori, sobretot aquells ancestres que estan a la fossa comuna. Hi ha una fossa comuna, que són cossos que en el seu moment van recollir del castell i els van portar allà. Aquelles persones, moltes d'elles, o sigui, alguns sí que tenien un títol, val? Perquè pertanyien als nínxols que fins a l'any 1937 tenien títol allà, però hi ha molts cossos que no, o sigui, que són del llarg dels segles i que no han tingut una despedida, una sepultura com ha de ser. Aleshores, aniré allà i honraré els meus ancestres del territori, els hi posaré espelmes, els hi recitaré obres que els hi agrada molt, que els hi recitin coses,
i podem fer això, podem netejar les tombes. Si veiem alguna tomba, algun nínxol que està molt brut i que està descuidat i que està oblidat, doncs li farem un favor a aquell esperit, a aquella entitat que hi ha allà, de netejar-li la tomba i de fer-li una oració. Per què no? Val? Una altra cosa, treballar amb el món oníric. Així ja passem del cementiri al món oníric. El món dels somnis és un dels sistemes més útils amb el treball amb els ancestres, o sigui, i ho fem amb la incubació del somni. Això què vol dir? Que hem de ritualitzar abans de dormir. Val? Hem de provocar aquest somni. Potser meditant, amb incens, amb espelmes, etc. O sigui, segons com sigui la nostra forma de ritualitzar. Deixarem una llibreta i un boli al costat, a la tauleta de nit, i quan ens despertem, encara que sigui a meitat de la nit, doncs hem d'agafar aquesta llibreta i aquest boli i hem d'anotar el que hem somiat per poder interpretar-ho. El món oníric també és una porta al més enllà. O sigui, moltes vegades els nostres ancestres o els nostres avantpassats o els nostres familiars difunts es comuniquen amb nosaltres a través dels somnis. Vale, una altra forma de comunicar-se amb els esperits, i a més és que vaig fer una publicació a Instagram, que bueno, ara no us donaria temps d'explicar tot el que em va passar amb això, però bàsicament és agafar una baralla de pòquer, una baralla de cartes de tota la vida. Bé, clar, hi ha molta gent que intenta contactar amb ells a mitjançant sistemes d'adivinació, entre cometes, molt moderns. Molt moderns no perquè siguin moderns, sinó perquè per ells són moderns, com el tarot o les runes. A veure, el tarot i les runes, i més les runes, tenen molta antiguitat, ¿vale? Però ells no ho coneixien. Per tant, hem d'utilitzar sistemes de comunicació que ells entenguin. Agafem la baralla i els hi podem explicar a ells, als nostres ancestres, com funciona el sistema. I els hi podem dir, mira, tres cartes vermelles significa un sí, tres cartes negres significa un no, dos cartes negres i una vermella significa un no, però que podem fer alguna cosa, hem de canviar alguna cosa, i a l'inrevés, dos cartes vermelles i una negra, doncs significa que sí, però hi ha alguna cosa que potser no funciona bé, ho hauríem de canviar. Vale? Un altre sistema d'endivinació, de comunicació amb els ancestres, són les monedes. Les monedes, jo per exemple tinc, ara no les porto, però tinc pessetes, i clar, les pessetes sí que les reconeixen, vale? Si estem parlant del segle XX, per exemple. Totalment, sí, sí. És a cara o creu, vale? O sigui, fem el típic cara o creu. Aleshores, els fem una pregunta i segons ens surti... Però hem d'estar en comunicació amb ells, hem d'anar a cuidar, amb compte, sempre ho dic. O sigui, abans d'endinsar-nos en el món de la necromància, o del culte als esperits, o de ficar-nos en el món de la bruixeria. Sí, hem d'anar super en compte, ens hem de protegir, perquè hi ha moltes entitats que ronden i que potser... A veure, és molt difícil que un esperit et faci mal, ¿vale? Però energèticament hem d'anar en compte. ¿Vale? I hem de protegir-nos molt, ens hem de fer neteges i perquè no ens estem comunicant amb una entitat que realment no és un ancestre nostre, sinó que és una entitat que està allà perquè no té poca vibració i no és bona. Estem arribant ja al final d'aquesta secció dels misteris amb la Roser Ribas, aquí al Calafell Matí. I si et sembla bé, Roser, passem ja a la recomanació cultural. Què ens portes? Sí, bueno, en aquest cas no és tant una recomanació cultural, o sigui, implícitament sí, perquè al meu Instagram, @guiadelmisterio, he fet un sorteig conjunt amb la llibreria Papiol, val? Aleshores, entre nosaltres, hem sortejat l'almanaque de la bruja tradicional de Solitud of Alana, que és la Lana, val? De l'editorial Bruguera, que pertany a Penguin Llibres. I sortegem, portem ja una setmana amb el sorteig, i el sorteig és vàlid fins avui a les 11:59
del vespre, o sigui, ja quasi de la matinada, no? Per tant, qui vulgui participar i tingui, pugui tenir l'oportunitat d'endur-se un exemplar de l'almanaque de la bruja tradicional de l'Anna, doncs que entri a arroba guia del misterio o bé a arroba llibreria papiol i participi. Doncs vols afegir alguna cosa més abans de tancar l'espai? Ja està. Doncs, Roser, m'ho he passat molt bé. Hem descobert doncs, coses noves, hem après amb tu. Moltíssimes gràcies per venir un dia més aquí al Calafell Matí i per portar-nos doncs, aquest rastre de misteri aquí a l'estudi 1 de Calafell Ràdio. Gràcies a tu, Arnau.